L'increment de gestions de l'oficina l'any 2015 respecte a l'any anterior, respecte al 2014, és d'un augment del 55%, que és una dada molt gran. Hem passat d'11.266 gestions a 17.478, són un increment molt i molt important, i això respon bàsicament als ajuts de lloguer, que durant l'any 2013 i 2014 pràcticament no hi va haver tramitació i que el 2015 doncs, ja s'han tornat a executar amb tota normalitat. L'augment dels ajuts de lloguer passa de ser de 7.840 gestions, el que representa un augment del 45%. 4 de cada 10 gestions que fem a l'oficina d'habitatge tenen a veure amb els ajuts de lloguer, que com sabeu són ajuts que provenen de la Generalitat però que fem tota la tramitació des de l'oficina d'habitatge. El segon bloc de consultes és el que en diem consultes i assessoraments. Hi ha hagut 2.682 gestions que representen un augment del 15% respecte a l'any 2014 i són tot tipus de consultes, molt i molt variades, des de recerca de propietats, moltes gestions relacionades amb el barri vell, gestions amb altres organismes i amb altres administracions, és un paquet molt i molt variat que agrupa aquestes 2.682. El tercer gran bloc és el de sol·licitud d'habitatge de lloguer i habitatge de protecció oficial. Aquí hem tingut 1.397 gestions l'any passat, que representen un augment del 8% respecte a l'any anterior. Són normalment persones que busquen un pis i que venen a demanar informació de com funciona l'habitatge protegit, l'habitatge de protecció oficial, que registren en el registre de sol·licitants d'habitatges protegits, gestió que poden fer des de l'oficina d'habitatge, i també persones que ja s'apunten directament en el registre de la xarxa de mediació social, que ja és per accedir a un dels habitatges que tenim d'habitatge social de lloguer. Aquest seria el tercer bloc. El quart bloc té a veure amb les cèdules d'habitabilitat. Continuem fent un nombre de gestions important de cèdules d'habitabilitat. Vam tenir 785 gestions que representen un augment del 4,5% respecte a l'any anterior, normalment per reagrupaments familiars, per inspeccions, per gestions que hem de fer amb els serveis socials. Continua sent un requisit per totes aquelles persones doncs, que han vingut d'altres països a viure a la ciutat i que volen fer reagrupament familiar disposar d'aquesta inspecció, i això ens continua comportant un nombre tan important com 785 gestions l'any passat. Un cinquè bloc té a veure amb l'assessorament jurídic, que prestem directament des de l'oficina d'habitatge, i que han estat 641 gestions, representa un increment del 25,6% respecte a l'any anterior. Juntament amb els ajuts de lloguer són els dos tipus de gestions que es fan a l'oficina d'habitatge que han pujat més. Ja us he dit que els ajuts de lloguer ha crescut un 84% respecte a l'any anterior, el qual és una... És moltíssim, però s'explica per allò que he dit que l'any 2013 i l'any 2014 no es va obrir nova convocatòria d'ajuts de lloguer i per tant les persones doncs, que venien eren molt menys perquè senzillament el que feien era renovar uns ajuts que ja tenien concedits d'anys anteriors. Per tant, juntament amb això dels ajuts de lloguer i el tema de l'assessorament jurídic són els dos blocs que han crescut més. De què parlem quan parlem d'assessorament jurídic? Doncs parlem d'informació, d'assessorament tant amb el que té a veure amb contractes de lloguer, amb compravendes, és a dir, hi ha moltes persones que abans de fer una compravenda doncs venen a demanar una informació complementària i sobretot té a veure amb temes de dificultats en préstecs hipotecaris, és a dir, allò que ens sona més dels últims anys de les oficines d'habitatge, dificultats per pagar el lloguer, és a dir, què pot fer una persona quan té dificultats per pagar el lloguer, tot el que té a veure amb procediments d'execució hipotecària, té a veure amb desnonaments, és a dir, és un paquet important de l'habitatge, probablement el que ha fet que ens fixéssim més, que poséssim l'atenció els últims anys en l'habitatge, té a veure amb aquest assessorament jurídic doncs, que es presta directament des del personal de l'oficina d'habitatge. Un sisè bloc té a veure amb la borsa d'habitatge, és a dir,
tot aquell habitatge que ja tenim, que gestionem directament des de l'Ajuntament i que ens permet doncs, atendre aquelles persones i famílies doncs, que tenen dificultats per accedir a un habitatge, que tenen problemes d'exclusió residencials. Què estem gestionant en aquest moment? En primer lloc us dic la xifra. Hi ha hagut 2.379 gestions relacionades amb aquest tema, la qual cosa suposa un increment del 13,6% respecte a l'any anterior. I actualment, dintre de la borsa d'habitatge, com a Ajuntament, gestionem directament 140 habitatges. D'aquests 140, 71 provenen de propietaris particulars que ens han confiat amb l'Ajuntament doncs, perquè gestionem aquest habitatge. L'han de posar en un preu de lloguer social, és a dir, en un preu inferior al que podrien obtenir en el mercat, però tampoc no s'han de preocupar després de res. És l'Ajuntament, és l'oficina d'habitatge qui s'encarrega de facilitar aquest habitatge a qui més el necessita, de cobrar els rebuts de lloguer, de, en el cas que aquestes persones, aquestes famílies no puguin pagar aquest rebut de lloguer, doncs assumir com a Ajuntament això que no es cobreix, i en definitiva doncs, són propietaris doncs, que no s'han de preocupar més d'aquell habitatge, i aquest és un dels paquets on esperem els propers anys doncs, encara incrementar molt més la cessió d'habitatges per portar-lo en aquesta borsa d'habitatge de lloguer. Com us he dit, n'hi tenim 71 dels 140 que provenen d'aquí. Després tenim pisos en propietat directament de Wossa, que com sabeu és un organisme de l'Ajuntament i directament de l'Ajuntament. Estem parlant de 38 pisos que són de Wossa i l'Ajuntament en té 7. En realitat hauríem de parlar de 45 perquè la diferència entre Wossa i Ajuntament és més jurídica que real, perquè l'oficina d'habitatge doncs, està construïda a partir de Wossa, però és tot el mateix. Estem parlant d'aquests 45 que tenim en propietat. Després en tenim 7 habitatges que estan cedits per la Generalitat, pisos que són de la Generalitat però que ens els han cedit a nosaltres perquè els gestionem, i per últim 17 que els últims temps doncs, hem aconseguit per cessió d'entitats bancàries. 17 pisos que els tenim repartits als barris de Pequín, Sant Miquel, el centre ciutat, la Sant Roc, a les Tries, i és on tenim aquests 17 pisos que provenen de diverses entitats bancàries. Fa ben pocs dies encara en vam aconseguir 5 més d'aquests pisos, i aquest també ens sembla doncs, que és un camí que hem de continuar seguint per aconseguir més habitatges. Per últim, el setè i últim bloc de les gestions que tenen a veure l'any passat és el que té a veure amb l'aplicació de la Llei de Mesures Urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, aquella llei 24/2015 que es va aprovar tot just a finals de l'any passat, que provenia d'aquella ILP, d'aquella iniciativa legislativa popular que es va portar perquè finalment el Parlament doncs, legislés sobre aquest tema d'una manera clarament a favor de les persones i de les famílies en risc d'exclusió residencial o de caure en exclusió produïda per la pobresa energètica, i això ens ha comportat, he de recordar que això es va fer a finals d'estiu i que per tant ha començat aquesta tardor, doncs ens ha portat 6 informes ja de serveis socials demanant la cessió per 3 anys d'habitatges, és a dir, d'aquell llistat d'habitatges buits doncs, que té la Generalitat, i 35 gestions relacionades amb la pobresa energètica. És a dir, avui dia el que diu aquesta llei, doncs el que regula és que una família que està en una situació de vulnerabilitat social, que no pot pagar la llum o que no pot pagar l'aigua, doncs les companyies subministradores abans de fer aquest tall ho han de comunicar a l'Ajuntament, i l'Ajuntament és qui determina si aquella família està en una situació de vulnerabilitat social, i emetent un informe de serveis socials, que són aquests 35 que ja hem emès de moment amb el que porta d'aplicació doncs, d'aquesta llei, doncs aquesta companyia doncs, no pot fer el tall corresponent.